Ei, benvinguts al primer vídeo del canal de Minecraft, òbviament, perquè ja tenim la sèrie de Batman Arkham, que la tinc una mica abandonada, bueno, una mica no, bastant abandonada, però tranquils perquè quan tingui temps aviat pujaré vídeo i, pues, bueno, volia pujar un vídeo diferent perquè, si no, pues, tot de Batman tampoc és idea. Llavors, pues, com vaig dir, tenia pensats fer més sèries i tot això. A part de Batman no pujaria només Batman, òbviament, pujaré Minecraft i coses d'aquestes, i segurament quan tingui el Pokémon Escarlata també el pujaré. Però bueno, ara estem aquí, vale, a Minecraft, en un hardcore, vale? Llavors anem a començar una mica. Hem sortit d'aquest bioma d'aquí, que és com, no sé com dir, o sigui, no sé el nom del bioma, però perquè us feu una idea, és com un bosc en una muntanya d'aquestes de terracota, crec que es diu. Bueno, no sé com es diu el bloc en català, però aquestes que ho veus? Aquest material d'aquí, que ara no em surt el nom, vale? Però sí, seria més o menys com un bosc dintre d'això, vale? I allà tenim una mica de desert, tenim aquí pues, la terracota, que aquest bioma ens anirà bé per obtindre or i tot això. Si no ens morim, pues, ja arribem al Nether. Mira, de fet, veig allà. Uah, que bona, tu. Aquest en realitat ha sigut un bon joc, perquè per pillar, per agafar fusta i tot això un moment, pues perfecte. Llavors anem per aquí, tu. Ostres, intento no fer-me mal perquè estem en hardcore i com em mori, pues s'acaba la sèrie i seria molt lamentable que en plan comencés l'episodi i ja em morís. A veure si trobem algun cofre per aquí. Sense a primera vista no veig cap cofre. Si no... No, a primera vista no veig que... Ah, mira, aquí... Ui, he posat el bloc. Vale. Ara, vale, lápis lazuli, carbó, unes antorxes, llavors, i un name tag. Ens portem també la vagoneta. Uepa. Perfecte. Ostres, i un spawn d'aranyes. L'espawn d'aranyes ens vindrà molt bé per pujar nivells i tot això, o sigui, per experiència, per granja d'experiència. Espera't que m'apunto les coordenades. No, així no. Quin era? Aquí. Perfecte. Li faig aquí. Vale, pues ja està, per aquí. A veure... Per allà veig canyes de sucre, vale? Que també ens aniran bé per paper i tot això. N'hem trencat una mica perquè ens donin pals i així no els tenim que craftejar. Vale? I també veig per aquí, bueno, veig cactus, tot això, vale. Una font del desert, o sigui... Estaria bé que en aquestes estructures així tinguessin un cofre o alguna cosa també. Però bueno, tampoc es pot demanar molt més. I estic veient que em moro de gana, tu. Fuà, ja veuràs, em moriré de gana. Vale, hi ha un conís. Oh, vale. Mira, perfecte, tu. Una piràmide aquestes. Bueno, piràmide, més que piràmide, no. O sigui... Bueno, l'estructura aquesta del desert. No em surt ara el nom de com es diu, però piràmide no té res de piràmide. No sé per què li he dit piràmide. Bueno, una miqueta sí, però no és una piràmide. I suposo que com que serà fosca aquí i està enfonsada, pues hi haurà enemics. Llavors, si em fico aquí, pues... Com que em moriré una miqueta, no? Intento passar... És que segur que hi ha enemics, tu. Pues no, no hi ha. Vale, a veure, important. Primer de tot, tinc que craftejar la taula,
de craftellos per poder continuar tot això. A veure... Vaig il·luminar una mica perquè si no veig que m'apareixen monstres i com que no vull morir, doncs il·lumino una mica. Perfecte. Vale, ara ens anem a fer un pic provisional de fusta, vale? O sigui, el típic pic que sempre et fas de fusta. I, bueno, ara il·luminaré una mica. I el que també faré serà treure tota la TNT de baix. Vale? Llavors, espera't un moment. Vale. Vale. Perfecte, tu. Perfecte. Bueno, els blocs... Vale. Uau, que bé, tu. Vale, ja tenim per fer un pic de diamant, encara que no el farem. Vale, això ho podem deixar aquí, però espera't un moment, vale? Això, perfecte. Vale, tenim or, tenim una Vale, me la menjaré ara perquè no tinc menjar. Sé que és malgastar-la, però és que si no ho faig... No sé, me la guardo o no? És que tampoc sé si... És que la malgastaria si me la menjo ara. Però és que tampoc tinc més menjar, saps? Llavors, o me la menjo o no. Vale, ja, espera't un moment. Mira, agafarem els cofres. Que... Sí, els cofres. No sé per què pensava que es deien baúls en català. Això és una cosa, una tonteria que se m'ha passat pel cap ara mateix. Vale, a veure... Vale, mira, fem una cosa, mira. Avancem amb els blocs aquí que tenim. Així, sí, ja està. Pugem amb aquests. Vale, i... ja està. I marquem que hem anat aquí. Vale, traiem això d'aquí. I ja està. I hem passat per aquí o no? No. Per on hem vingut? Per aquí, vale, perfecte. Vale, pues... Bueno, doncs ja estaria, no?, aquesta piràmide. Bueno, piràmide no. Un altre cop li he dit piràmide, no, això no pot ser. És que no tinc menjar, tu. Tampoc la vull malgastar, és la cosa... Mira, allà hi ha carbasses, però és que com no tingui... Però les carbasses... Mira, ovelles, perfecte. Tindrem carn de xai. A més, s'està fent de nit i necessito també per fer-me un llit, clar, home. Vale, perfecte. Em faig el llit ràpid. Que sí, ovella, collons, que sí. Vale, perfecte, tu. Perfecte. I tindria que anar també a per una mica de pedra. I em faig un forn i fico el xai perquè es faci. Encara que també me'l podria menjar tal qual, però me'l menjo així, vale? Me'l menjo cru i ja sé això, vale? Encara que sí per poder sprintar una mica. Això m'ho trec d'aquí perquè si no em molesta.
Vaig a algun lloc així que pugui agafar pedra. Mira, per allà mateix. Que per cert, porto l'eskin d'Inosuke, de Guardians de la Nit, que ara l'estan posant el nou Super 3 en català i està bastant guapo, no? O sigui, de fet, jo me la volia veure i quan vaig veure que s'anunciava que el farien en català, doncs vaig dir, doncs mira, m'espero i ja la començo a veure en català. Vale, i doncs està, no? Està guapa l'eskin i, bueno, el personatge també està molt guapo, tu. Llavors, doncs, què vols que et digui? M'agrada i ja està, punto. I és la meva skin de Minecraft. I, bueno, i tot això. M'estic fent mal i no tindria que fer-me mal. Però, bueno, com que tampoc tinc pensat, o sigui, fer-me un lloc així, no? Tampoc m'importa, o sigui... A tot això. O sigui, no sé si fer-me una casa, no crec que em faci una casa en plan d'això. Em faré com una base o alguna merda d'aquestes. Algun boquet al terra, així guapo, sí, guapo, o sigui... Però tampoc d'això, vale? O sigui, perquè, total, és un hardcore, saps? Llavors, o sigui... No em curraré una casa com en un survival, òbviament, saps? El lloro no vol, no. Puto lloro de merda, bueno, en fi. Tindria que haver-les utilitzat per plantar-les. Però no, se les he donat al puto lloro de merda que no em vol. Llavors, pues... Que es foti. Bueno, a lo que anava... Si jo anava per pedra, per què estic escalant? Déu meu, això no pot ser. Ho veieu, nois? O sigui, això em passa sempre. Vull anar a fer una cosa i faig l'altra. Ai... Per cert, també estic pensant ara que... Així, fer directes a Twitch, si tinc temps, faré directes a Twitch. Quan no ho sé, perquè ja us dic, o sigui, tindria que mirar si tinc temps o tot això. Però si tot surt bé, potser per Nadal teniu el primer directe al canal de Twitch, que ja us posaré l'enllaç a YouTube, vale? Llavors, pues, bueno. Pues en realitat aquí podria fer-me una base, o sigui... No és un mal lloc, o sigui... Hi haurà gent que dirà... o sigui... Aquest joc és una merda, no? Però a mi m'agrada, vale? I si a mi m'agrada, pues ja està, punto. Vale? O sigui, ja està, això de l'aigua, pues després ja ho trec, ja ho arreglo i tot això, però està bé, o sigui, que ningú ho critiqui, vale? O sigui, la gent que veia els vídeos, que serà poca, que no em critiqui el lloc de la casa. Punto. I se m'ha trencat el pic de fusta. Bueno, no passa res perquè ara tenim per fer això i farem també uns 4 forns i m'he quedat sense pedra perquè sóc gilipolles. Bueno, ara faré una cosa de la que la gent em matarà, però bueno, no vull fer-me un pic de fusta. Em vull fer un pic de pedra. Que per cert no sé quan portaré de vídeo, però crec que porto poc. Però segurament tallo per aquí, perquè no vull que se m'allargui molt. I com és el primer vídeo, que és així tranquil·let, ja encara no hi ha acció ni res, pues, què voleu que us digui? Em faré aquí com la base provisional i després pues, ja anirem fent coses, saps? A chill out. Anem chill out ara mateix, vale? O sigui, tranquil·lets. Però bueno...
I aquí puc posar els cofres. Perfecte, tu. És que està tot pensat, nois, està tot pensat. Perfecte, tu. I aquí ara pues, faré una porta i tot això. Però mira, aquí mateix, aquí faig el que seria la part del llit, ja està, a punt, mira. Pim-pam, truco. I òbviament la faré més gran, però ara mateix això jo crec que ja està bé, no? Per ser com la base provisional dels primers dies, que després més endavant ja farem aquí la base bé, però està bastant bé, no? O sigui, jo crec que és més. Si voleu, li podem donar així, no? Mira. Li fem aquí el llit al terra, pues. Com fan els japonesos que dormen al terra, amb un matalàs ja. I està bastant bé en realitat per ser la base provisional del primer dia. Ja després, més endavant, l'anirem millorant, com ja us estic dient. Però està bé. Vale, i això que ha sonat no és un cofre que s'ha obert, sinó que és un missatge del mòbil perquè no el tinc silenciat. Bueno, que sí, que sona com un cofre de Minecraft, pues, perquè és l'alarma que tinc. Bueno, a lo que anava, faig una porta, la fico aquí, i aquí farem una coseta que pot quedar molt bé. Perfecte, tu. Per què? I per què fas això, Eric? Pues perquè em surt dels collons. Ja està. No hi ha més motius. Jo vaig a deixar una mica això, que sí, que ara li donarà toc a la gent que ordena les coses i tot això. Però per ara ho deixo així i ja més endavant... Espera't un moment. Això sí que ho farem. Això. Ja està. Bueno, no, en realitat, així... No, mira, així ja està total, perquè aquí tenim els cofres que sí que han a sobre. Ja ho sé, nois, ja ho sé que no està bé tot això i que dona toc, però què voleu que us digui? Ara mateix no estem per posar-nos així, vale? Ja us dic que més endavant ja ho farem tot més bonic i millor, però per ara no. I bueno, ja estaria. Jo vaig deixant el vídeo per aquí perquè és un mini vídeo curtet i bueno, més que res també per saber quanta gent mirarà aquests vídeos així, tal. O sigui, bàsicament al Minecraft pues, estarem jugant així mentre parlem de coses i ja està. Llavors, pues, espero que us hagi agradat aquest vídeo curtet. Ja sé que la gent que mira els vídeos està més acostumada a vídeos més llargs, d'una hora i mitja hora, com a mínim, així, però penseu que també, o sigui, és un joc de Batman, això és el Minecraft, llavors pues, no és el mateix, no? Si veig que us agrada ja faré els vídeos més llargs. Òbviament el següent serà més llarg, però tampoc d'una hora i mitja, no? O sigui, com a molt mitja hora els vídeos de Minecraft i tot això, perquè encara el Batman t'enganxa si no et dones compte, però el Minecraft, bueno, igual, però el Minecraft potser se't posa més cansat a vegades, no? Llavors pues, ho deixem aquí i fins al pròxim vídeo.